Les obres de la piscina a Sant Quirze de Besora havien de començar a l'octubre de 2022. Degut a problemes amb les empreses i falta de materials, el procés s'ha endarrerit fins a dia d'avui. D'aquesta manera, Sant Quirze finalitzarà les obres de la piscina municipal a mitja temporada de bany. L'execució de l'obra ha anat més tard del que hauríem previst, havia de començar al mes d'octubre, problemes amb l'empresa no van començar fins al mes de desembre, això va fer endarrerir tot, hi ha hagut problemes en tema de materials, en tema d'estocs, i això ha fet que tot anés més lent encara del que ens hauria agradat, i realment vam inaugurar la piscina com aquell que diuen que ara estàvem treballant-hi. Cada per l'usuari és complicat perquè ell perd un servei que creu que lògicament ha pagat, però sí que ens va bé perquè així ens podem mantenir la piscina oberta i no hem de dir a la gent que vagi fora del municipi aquest any. Per tant, aquest estiu passarem a la piscina oberta amb aquests efectes d'obres i també ho repararem tot. L'únic que així deixem clar que lògicament la piscina és segura en tot moment, que les activitats que estem parlant són més de platja, que ja les pendents no són correctes, però en teoria no hi ha cap problema i la gent pot fer servir la piscina amb tota la seva normalitat. Les reformes han consistit en augmentar la zona de platja a l'exterior, fent més gran també la terrassa del bar i posant herba nova. També s'ha fet tot el braç gran nou, de manera que s'ha instaurat un canal ceràmic impermeable per poder recuperar l'aigua. Els vestidors també són nous, ampliant-ne l'espai i, conseqüentment, augmentant la higiene. Tot plegat ha comptat amb un pressupost que ronda els 500.000 euros. L'obra ha rebut subvenció de la Generalitat de Catalunya i de la Diputació de Barcelona. Per mi particularment és molt més còmode, perquè tampoc nedo molt bé, ho domines tot molt bé, a mi m'ha agradat molt. Home, hi ha hagut un canvi entre l'abans i el després, tot amb els seus inconvenients de tot inici d'obres, doncs bueno, s'ha de reajustar, però trobo que està genial. Les obres, però, encara no han acabat. Tal com afirma Solà, encara s'estan fent petites reparacions. Es preveu que la piscina estigui enllestida al setembre. Per tant, fins a finals d'estiu caldrà compaginar anar a la piscina i reformar-la. Tot i la situació, l'alcalde recorda que l'espai és totalment segur per tothom.